La sàlvia va bé per moltes coses, sobretot les tisanes. I si tens un ram de sàlvia a casa, tens la casa perfumada. Les herbes remeieres, les olors i els colors fan que la Fira de Sant Pons sigui molt especial. I més encara per persones com la Carola, que fa 20 anys que l'organitza Sarrià. Enguany la Fira celebra el 35è aniversari, però la filosofia no ha canviat. Sempre buscaven que fossin artesans, que no fessin servir additius, ni conservants, ni colorants, perquè ja es buscava una autenticitat. I actualment això està molt al dia. La fira també és una bona oportunitat perquè entitats del barri puguin vendre els seus productes artesanals. La Fundació Espacim hi participa des dels seus inicis. És un entorn molt agradable, és diferent d'altres fires. Estàs en festa, estàs com en família i estàs com a casa. Molt bé. També és veritat que nosaltres estem aquí al carrer Canet ara i el centre està a Vallvidrera i forma part quasi del nostre entorn. Però també hi ha firaires que venen de més lluny, com per exemple l'Eva, que ara viu a València, però va venir a l'escola a Sarrià. Em feia molta il·lusió venir a Sant Pons. I dic, doncs, me'n vaig amb la xufa, que és un producte original, que aquí no es coneix molt, i bueno, doncs una mica fent terreta a l'altra terreta. Precisament l'oli o la cervesa de xufa són algunes de les novetats d'enguany, i és que la fira vol oferir diversitat de productes sense créixer massa, per no perdre el caliu familiar.